A continuació, i per fixar la seva posició, té la paraula en nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, la diputada senyora Maria Sirvent. La Constitució, la raó d'Estat, la unitat territorial, per sobre de la garantia dels drets civils, socials i polítics i per damunt de la voluntat de la ciutadania. És que tan catastròfic els sembla a vostè que ens puguem comptar, que puguem celebrar un referèndum que és una eina radicalment democràtica que no va lligada a cap programa polític i en la que pot decidir tothom, també els que els voten a vostès? És aquí on rau el conflicte. Perquè fan servir la sacrosanta Constitució com a llosa per aixafar la voluntat popular? Perquè no volen que la ciutadania prengui les seves pròpies decisions i decideixi sobre el seu present i sobre el seu futur? Què hi ha més democràtic que això? Que no veuen que la Constitució no només no és garantia del dret a l'autodeterminació, sinó que, a més, tampoc és garantia de drets socials tan essencials com l'accés al dret a l'habitatge o, per exemple, l'accés a un sistema de sanitat universal? Nosaltres, clar que condemnem els insults masclistes i els insults en general que es van donar en els actes de Constitució als ajuntaments, però vigilin, és que és molt perillós banalitzar el concepte d'odi. Qui decideix què és odi i què no és odi? Els mateixos que van imputar per un delicte d'odi a 8 mestres de la Seu d'Urgell? Els que van detenir un mestre d'un institut de Tremp per delicte d'odi? O els mateixos que van perseguir dos veïnes per un delicte d'odi només per penjar i comentar fotos de l'octubre? El Tribunal Suprem s'està escrivint una sentència que jutja drets civils i polítics molt importants per qualsevol estat democràtic. Això ho explicava molt bé el Benet davant del Tribunal Suprem. Si se juzga el ejercicio de derechos fundamentales, las instituciones trasladan el mensaje que ejercer nuestros derechos puede ser peligroso. Nosaltres, mentre la injustícia prengui forma de llei i de resolucions judicials, seguirem desobeint i rebel·lant-nos com a deure. Quan diem ho tornarem a fer, no ho fem com un desafiament. Ho fem per convicció, per homenatge a les sufragistes, a les vaguistes, als insumisos amb el servei militar, a les nostres mares i àvies republicanes, a les que van assumir costos per la conquesta de drets, també aquelles que avui són la tripulació del Sea-Watch i de l'Open Arms que estan desobeint els estats fortalesa, per aquelles que forçosament segueixen aquest ple des de l'exili i des de la presó. Gràcies, infinites gràcies. La desobediència és la virtut original de l'hombre. Mediante la desobediència i la rebel·lió se ha realizado el progreso. Oscar Wilde. Gràcies, diputada.